esteu davant del partit més important de la temporada. Com s'ha preparat l'equip per aquest duel i quin missatge li enviaries als culers perquè demà empenyin el Barça cap als quarts de final? Merci. Bé, sí, crec que és el partit més important del que portem de temporada, és la Champions, vuitens. Bé, estem preparats, estem motivats, la paraula és il·lusió, estem a Champions. Crec que mirant les últimes Champions faria 4 anys que no estem a quarts de final, per tant és una oportunitat, així ens ho plantegem. Bé, arribem amb la il·lusió, les ganes de fer-ho bé, de competir, crec que és la paraula també clau demà, competir davant, pensem, un gran rival, que sí que és veritat que no passa el seu millor moment, però té pràcticament la mateixa base de l'any passat, que són campions de l'Scudetto, no? Per tant, oportunitat d'or per nosaltres. Juguem davant de la nostra afició, els necessitem un camp ple, per tant de bo viure una nit màgica demà pel barcelonisme. Què tal, Xavi? Deies ara un Nàpols que no passa el seu millor moment. M'agradaria saber com valores la trajectòria d'uns i altres des del partit d'anada. Ho dic perquè els dos equips esteu invictes des d'aleshores, però també és veritat que vosaltres, per exemple, heu perdut a Frenkie i a Pedri en aquest camí, i el Nàpols que venia d'estrenar entrenador i que sembla que a poc va agafant una mica més de confiança. Com ho veus? Jo veig bastant semblant als dos casos. Crec que el Nàpols ha millorat amb el nou entrenador, estan més sòlids, competeixen millor, se'ls veu més dinàmics, se'ls veu més a gust als futbolistes al camp. Això és el que hem analitzat i en quant a nosaltres crec que arribem bé. A pesar de les baixes, són baixes sensibles, està clar, no? El mateix Gavi, Valde, Ferran, Frenkie i Pedri són baixes molt importants, molt importants. A partir d'aquí, doncs, competir. Penso que hem de mostrar tot el que venim treballant fins ara, és l'escenari ideal, vuitens de final Champions, juguem a casa. Sí que és veritat que vam ser millors allà i hem d'intentar ser millors aquí per guanyar el partit. Hola, Xavi, Marta Ramon de RAC1. Per la importància que té el partit, teniu la sensació que us jugueu a arreglar la temporada demà i com sempre dius que esteu molt acostumats a lidiar amb la pressió, però sí que és veritat que teniu el pes del que s'hi juga econòmicament al club, són 15 milions, també el que us hi jugueu esportivament a nivell de vestidor, d'estaf. Com es lidia amb aquesta pressió i com es pot portar tot aquest pes sabent la importància que té el partit de demà? Gràcies. Bé, jo penso que és girar la truita, no? Jo ho veig com una oportunitat d'estar a quarts de final després de 4 anys, 4 temporades que no estem a quarts de final de Champions. Jo m'ho miro com una oportunitat, no? De capgirar una mica els últims anys en aquesta competició. Ho veig una oportunitat, veig que és un partit davant de la nostra afició, que sí que és veritat que tenim baixes, però no s'excusa. Crec que hem de competir, hem de mostrar el nostre futbol, hem de ser valents. Ho sento així, com una oportunitat. No tenim la por de fallar, al contrari. Tenim la necessitat de mostrar que podem competir en aquesta competició després de tants anys de no estar al nivell. Tenim aquesta oportunitat. Xavi, bon dia. Adrià Alberts, en directe pel Que t'hi jugues de Ser Catalunya. Tens la sensació, tu, a nivell personal, que per tu demà hi ha en joc alguna cosa més que una classificació pels quarts de final o un partit? Però jo no sóc l'important demà. Demà l'important és el club. Jo no sóc important aquí. Jo ja tinc fetge de caducitat, està clar, i no és l'important. L'important no sóc jo demà. L'important és el club, és l'equip, que competim bé i que amb la unió de tot el barcelonisme, demà l'afició ha d'estar de 10 una altra vegada, al camp ple, i per viure una nit màgica. Aquest ha de ser l'escenari i la mentalitat dels culers demà, no? Vivint-ho com una oportunitat, però no prioritzo la meva persona demà. Prioritzo el club, l'equip i estar tots units. Hola, Xavi, què tal? Bon dia. Francesc Latorre en directe pel canal Esport 3, també TV3. A banda de qüestions estrictament futbolístiques, demà fins a quin punt és important la gestió de les emocions? Parlo, per exemple, de la paciència si el primer gol no arriba aviat o de la sobreexcitació si, per exemple, arribés molt aviat. Les emocions demà, quin paper juguen en un partit que és evident que no és un partit qualsevol? Sí, també quan dic competir és això, no? El control de les emocions, que no hi hagi cap mena d'expulsió, que controlem el nostre temperament, que tinguem paciència a l'hora d'atacar, que defensem bé. Bé, això és competir també, no? Tenim futbolistes amb experiència, d'altres més joves, però bé, per això deia la paraula competir, no? A Champions els detalls, els petits detalls són claus i els hem de controlar moltíssim, no? Per tant, sí, és això, competir i controlar les emocions també.
Hola Xavi, bon dia. Germán García, Radio Nacional. Buen día. Del Nápoles, ¿qué Nápoles te esperas respecto a lo que ya vivimos en el partido de ida y la evolución que ha tenido con su nuevo entrenador, con Francesco Calzona, que no ha perdido todavía ningún partido, goleó al Sassuolo, fue capaz de ganarle a la Juve, empató con el Torino? ¿Qué tipo de partido te esperas y cómo crees tú que lo va a plantear el Nápoles? Bueno, yo espero un Nápoles, o por lo menos lo que hemos analizado, un Nápoles valiente, ¿no? Que se atreve a jugar desde atrás, que nos va a presionar alto, que intenta tener el balón y pues un poco parecido a lo que buscamos nosotros, ¿no? Entonces se va a ver un partido abierto. Pienso que puede ser un partido bonito para el espectáculo porque ellos no especulan. Ellos van al ataque, van saltando la presión. Pienso que es un equipo que tiene mucho nivel individual, sobre todo los tres de arriba, Politano, Osimhen y Kvaratskhelia tienen mucho nivel. Bueno, estamos delante del campeón, vigente campeón del Scudetto, ¿no? Entonces, partido grande y sobre todo esto que decías a tu compañero, competirlo de la mejor manera posible, ¿no? Pero estamos delante de un gran equipo. Hola Xavi, Elena Condis de la cadena COPE. Acaba de decir aquí Ter Stegen que lamenta tu salida, que quieren dar el máximo por ti, porque eres un gran entrenador. Seguramente afrontas uno de los partidos más importantes también para ti en el banquillo. ¿Qué les vas a pedir a tus jugadores en las horas previas del partido más trascendental de la temporada? Y si sientes que pase lo que pase mañana, tú deberías quedarte hasta el final, al menos hasta junio. Otra vez, si yo no soy el importante mañana no soy yo el importante. Mañana es el club, es el equipo, los futbolistas. Estoy muy contento con los futbolistas, mucho. Agradecer las palabras de uno de los capitanes. Siento todo el apoyo del vestuario, del club. Mañana es un día para estar unidos, no es para pensar si yo, si el otro. No, mañana es una oportunidad. Les voy a decir que no tengan miedo, que el miedo no aporta nada. Mañana es una oportunidad muy grande para estar en cuartos de final, para estar entre los 8 mejores equipos de Europa. Estamos entre los 16. Mañana es para hacer un paso adelante y estar entre los 8. Pero sin miedo a nada. No hay problema. Hace 4 años que no estamos en cuartos de final. Hay que volver a intentarlo, pero sin miedo. Hola, mister. ¿Qué tal? Buena tarde. Hola, buena Alejandro tarde. Segura, en directo para Radio Marca. Hablabas antes de las emociones, de que es un partido muy importante. Hablando de las emociones, claro, hay 2 chicos que no tienen ni 18 años, que son Cubarsí y Lamine Yamal. ¿Cómo se gestiona con gente tan joven un partido tan importante en tema de nerviosismo, por ejemplo, ¿no? Porque es un partido muy importante, habrá muchos focos sobre ellos. ¿Cómo se gestiona esto con estos chavales? Gracias. Pues con confianza, decirles que lo mismo que he dicho antes, que es una oportunidad también para ellos de vivirlo, de disfrutarlo. Estamos en la Champions, la mejor competición de clubes del mundo, ¿no? Entonces, que lo disfruten, que con 16 años, 17, es espectacular que puedan estar ahí, ¿no? Además están siendo importantes, así que lo gocen, que lo disfruten, nada más. Oportunidad muy grande para estar entre los 8 mejores equipos de Europa, positivos y a competir. Buenas tardes, mister Alfredo Martínez, Onda Cero. Buenas tardes. Nos gusta siempre señalar los favoritos, los pronósticos a priori. Sí es cierto que dices que hace 4 años el Barcelona no está en cuartos de final, pero por el peso de la historia, jugando en tu estadio, entiende lógicamente que el Barcelona está obligado a pasar a la siguiente ronda, ¿no? Hombre, según tú no nos llega todavía, ¿no?, a este nivel, pero yo diría que no hay favoritos. Pienso que está al 50%, sí que el peso de la afición diría que nos da un poco más de favoritismo, ¿no? Mañana la afición tiene que animar, tiene que estar con el equipo. Nosotros nos vamos a dejar la piel para pasar a cuartos de final, ¿no? Tienen que entender que mañana tiene que ser una olla a presión esto. Alex Pintanel. Hola, Xavi. Hola. Buena tarde, Alex Pintanel de Relevo. Yo te quería preguntar si habéis trabajado los penaltis en el día de hoy, de cara al posible desenlace. Gracias. Mira, te puedo decir que hemos trabajado lo que hemos pensado que puede pasar en cualquier escenario. Creo que están los detalles preparados para poder competir de la mejor manera posible. Luego es fútbol, es deporte y pueden ocurrir muchas cosas, pero hemos trabajado todos los escenarios que pensamos que pueden ocurrir mañana. Què tal, Xavi? Com estàs? Hola. Fora en directe pel Twitch de Gigantes. Ferran Torres havia d'entrar en la convocatòria contra el Mallorca, vas dir-ho, i finalment no va entrar, i avui sembla que no ha entrenat tampoc contra el Nàpols. M'agradaria saber com està i si hi ha hagut alguna recaiguda. Gràcies. No
No, però simplement les sensacions no són les d'estar al 100%. Demà necessitem a tots els futbolistes que puguin estar a la llista al 100%. Per tant, si tot va bé, estarà pel dia de l'Atlètic de Madrid. Joan Puquí. Hola, bona tarda. Joan Puquí, de Mundo Deportivo. Hola. Veient el quadre de la Champions, veu molts equips millors que el seu? Entre els 16 que queden? Millors, els veig diferents. Potser amb diferent potencial. Nosaltres aquest any hem tingut una situació molt difícil a nivell econòmica, no hem pogut d'alguna manera incorporar tot el que volíem incorporar, la situació és la que tenim i ens hem d'adaptar a aquestes circumstàncies. Tot i així, crec que el club, des que estic jo al càrrec, ha fet un esforç extraordinari, sobretot el segon any, però les circumstàncies fan que nosaltres estiguem on estiguem a nivell econòmic. Millors, diferents, diria diferents, però que podem competir nosaltres amb qualsevol equip, també ho podria dir. Joan Domènech. Del periòdico. Des que juga Christensen de mig centre, dona la sensació de que ell, com a mig centre, no participa molt en el joc de passes. I dona la sensació també de que et falta un jugador per davant de la pilota. És així? És una pèrdua controlada i assumida per tu en ares de tenir aquest equilibri defensiu que busques o que buscaves? No, jo no ho veig així. Jo no ho veig així. És molt difícil que un futbolista, un pivot defensiu, generi passades de gol, per exemple. El que sí que pot generar és dividir en pilota controlada, filtrar passe. Si no vaig errat, crec que porta una assistència de gol el dia del Getafe, que va en profunditat. Crec que ens està portant molt més del que pensàvem. Ell està a gust, està còmode, demà també ha de ser un futbolista important en l'equilibri, en l'ajuda defensiva. Penso que ens està donant moltes coses. Crec que és una nota positiva el canvi de posició d'Andreas. Rafael. Hola, mister, bon dia. Bon dia. Rafael Diverso, Tuttosport. Napoli i Barça estan passant per una dinàmica molt parescuda. És a dir, venen de guanyar una lliga l'any passat i aquest any han tingut alguns problemes. En aquest sentit, tant vostè com el tercer entrenador del Napoli acabaran al juny. En aquest sentit, quan els jugadors han sapigut això, és com si s'han alliberat. Què està passant? Per què passa això? Per què els jugadors necessiten alliberar-se mentalment? Gràcies. No, jo crec que en el meu cas, et puc parlar del meu cas, o en el nostre cas, en l'equip, penso que, més enllà d'alliberar-se, penso que el jugador ha donat un pas endavant. Penso que la nostra relació sempre ha sigut molt bona, honesta, sincera, i sabia que no fallaria. Altres circumstàncies hagués sigut que una mala relació amb el vestidor o una situació tensa amb algun futbolista, no és el cas. Penso que hem sigut equip sempre, des del primer dia, i ho han demostrat. Han demostrat que han estat amb l'estaf, amb nosaltres, i que penso que més enllà dels resultats han fet un pas endavant també per l'estaf, també per nosaltres. No tenia cap dubte que així seria. Sono Iannicelli di Canale 21. Sì. Iannicelli di Canale 21, due velocissime domande. Quanto pesa il fatto di non giocare al Camp Nou, quindi non giocare nel vostro stadio abituale per l'emotività della gara, e poi cosa le piace e cosa teme invece del Napoli? Bueno, del Nàpols... En català? Bé, del Nàpols m'agraden moltes coses, futbolistes individuals de molt nivell, els tres de davant, Politano, Osimhen, Kvaratskhelia, per mi tenen nivell top d'Europa, i a partir d'aquí m'agrada com fan les coses a nivell defensiu, com pressionen, que intenten jugar sempre la pilota des del darrere. Ja he dit abans que s'assemblen molt al que volem nosaltres. Crec que Calzona ha millorat a l'equip en aquest sentit. I en quant a
En quant a Montjuïc, demà s'ha de semblar al Camp Nou. Demà ha de ser un ambient molt semblant al Camp Nou. Necessitem a l'afició demà. Els culers han de venir a animar, que això sigui una olla a pressió i que el futbolista senti l'escalf de la gent, que és importantíssim demà. Penso que demà sí que és veritat que ha de ser el jugador número 12 que tant es parla en el món del futbol. Ferran Correas. Sí, hola Xavi, Ferran Correas del Diari Esport. A Nàpols vas escollir per acompanyar Araujo a Íñigo Martínez. Donat el brutal rendiment que està tenint Covarsí en els últims partits, prefereixes l'experiència o prefereixes el gran rendiment de Covarsí? Bé, demà ho sabreu. Al final no puc avançar l'alineació perquè donaria pistes a l'altre entrenador i a l'altre rival, i al final tampoc els hi he dit encara als jugadors. Vull dir que acostumo a dir a l'equip una hora i mitja, 2 hores abans del partit, però jugui qui jugui, tenim defenses, sobretot centrals, de garantia per fer-ho bé. Hola Xavi, perdón por mi español, Ricardo Nicotra por Calcio Napoli 24. Te pido una pregunta fácil. ¿Quién es el jugador que te gusta más del Nápoles? Uno solo, por favor. ¿Y por qué? Difícil. Por ejemplo, te diría Lobotka, ¿no? Que es un futbolista que me gusta a nivel de construcción de juego, no pierde balón. Me gustaría, de alguna manera, verlo en un equipo como el Barcelona, ¿no? Pienso que tiene el nivel para jugar en un club como el Barça, ¿no? Pienso que marca mucha diferencia para su equipo, para el Nápoles. Anaïs. Hola, Xavi. Bon dia. Aquí darrere, Anaïs Martí de La Vanguardia. No l'hem vist avui a l'entrenament al president Laporta, però segur que has estat parlant amb ell aquests dies. Volia saber què és el que t'ha comentat de cara a aquest partit i si ha vist també els jugadors. Gràcies. Bé, avui no ha baixat, però bé, baixa pràcticament cada partit, estem, com sempre, en contacte. Està molt motivat el Presi, molt. Està molt motivat com a culer, com a president. Estem amb la il·lusió, estem amb molta il·lusió de fer les coses bé demà. I, per tant, no canvia res la relació amb el president. Està motivat, pensem que estem preparats per competir i tant de bo ens surti una nit màgica demà. Hola Xavi, buen día. Frank Roberto, Televisión Española. Hablabas de poner rumbo a cuartos sin miedo y compitiendo. ¿Hasta qué punto tienes la sensación de que los jugadores tienen el nivel, pero que en los grandes escenarios esta temporada pues les está faltando creérselo un poco más para dar esos pasos que al final te dan los títulos? Bueno, hemos hecho buenos partidos también contra equipos grandes, ¿no? O que vosotros consideráis grandes, ¿no? Real Madrid, aún perdiendo en Liga, estuvimos bien. Atlético de Madrid estuvimos muy bien. Bueno, y en Nápoles también estuvimos muy bien. O sea, al final juegas contra el mismo equipo que has hecho un gran partido en su casa, que merecías la victoria, pero no la conseguimos. Pues bueno, pienso que tenemos que hacer un partido parecido al que hicimos en Nápoles y ser más contundentes y más efectivos en las áreas. Hi, Mr. Xavi. Is English okay? Yeah. There's a long list of injuries, Frankie de Jong, Ferran Torres, you name them. Do you have to change your system a lot? And if necessary, in an emergency, can you play tomorrow? Well, I cannot say anything. But no, it's not the idea to change the system, or especially to change the philosophy that we have, that we already training. So, no, tomorrow, I think, especially tomorrow in Champions League, we need to show our identity, our personality. So, I think tomorrow will not change too much that we show until now.